Doncs benvinguts a un nou capítol d'aquest programa, Mentres. Avui ens fa especial il·lusió presentar l'Estefania Fantauzi, que ens presenta el volum d'escrits entre 1941 i 1945 que va escriure Hannah Arendt, que es titula Participar del món i que l'ha editat l'edició de l'editorial Ionar Montaner. Benvinguda, Estefania, benvinguda al programa Mentres. Moltes gràcies, Bernat, i moltes gràcies per haver-me convidat. Realment em fa molta il·lusió estar amb vosaltres i parlar amb vosaltres. Moltes gràcies. Nosaltres, com a estudiants, ens vincula molt unes preguntes a vegades que podrien semblar molt banals o molt d'estar per casa, però que ens hem anat fent durant tots aquests capítols que arrosseguem d'aquest programa, i avui ens adentrem a la figura de Hannah Arendt a partir d'aquesta edició que presentàveu gairebé no fa l'any, amb un any també bastant particular. Participar del món és un exercici, com dius també en el pròleg introductori, de conèixer una Arendt, en aquest cas inèdita, no? I també m'agradaria introduir-nos en aquesta idea de com us porta a presentar uns escrits inèdits i sota quin paraigües busqueu també editar aquests escrits i si ens podries fer una introducció també, com fas en el pròleg, de com arribes a presentar aquest volum. Sí, mira, primer per una part molt pràctica, o sigui, jo vaig recuperar aquests articles quan estava fent la meva tesi doctoral, perquè estava fent una tesi sobre la violència en Arendt, i clar, recuperar aquests articles va ser com posar en evidència en un primer moment com la que pot semblar una contradicció, no? O sigui, com pot ser que Arendt, que considera el poder separat de la violència, en un moment donat reivindiqui la necessitat d'un exèrcit jueu. I a partir d'aquí, d'aquesta pregunta molt senzilla, va començar, diguem, la meva feina d'investigació. Una feina d'investigació que per una part és una feina, podríem dir, filosòfica, però, com tu justament diu, a un moment donat va implicar un contacte molt fort amb els textos i els documents d'arxius, per exemple. Jo vaig estar una temporada a l'Hannah Arendt Archiv, que està a la Universitat d'Oldenburg, al costat de Bremen, i allà vaig poder veure tots els articles que la Arendt havia publicat, més, i aquesta va ser la sorpresa per mi, les actes del jove grup jueu, que és l'inèdit més important que està aquí en aquest llibre, que és un inèdit, com tu deies, que es va publicar, o sigui, per primera vegada a nivell mundial, i es publica en català, i penso que també és rellevant això. I a partir d'aquí jo vaig continuar investigant i va néixer la idea de proposar una traducció en català amb la implicació directa de l'editorial, de la Maria Montaner, de la Lleonard Montanès, de l'Anna Soler Horta i de l'Edgar Streile. I per mi és important subratllar aquesta idea de la feina de la traducció, perquè no és una traducció qualsevol, no? En el sentit que no pels problemes conceptuals, sinó per les referències, podríem dir, a nivell de context. O sigui, per traduir bé aquests textos és necessari conèixer molt bé el context en el qual l'Arendt es movia. I clar, això va ser una feina molt important que vaig fer jo, que van fer els traductors i una feinada en aquest sentit, una feinada editorial important. Subratllant també que, clar, la traducció de l'Edgar de les actes, sent un inèdit, no tenia cap altre referent a nivell de traducció
I a això s'afegeix la dificultat de traduir unes actes, o sigui, una cosa oral, un llenguatge oral que està escrit d'alguna manera amb faltes, amb coses que no estan complertes i tot això. I també em semblava interessant, no tant com, sí, que també és important, com a punt de partida del pensament d'Arendt, són escrits que es van publicar al 41, no? La típica idea de la qüestió jueva com impuls per pensar, com començament del pensament d'Arendt, sinó també que em sembla molt interessant com escrits amb un valor intrínsec, perquè presenten una reflexió sobre què vol dir ser apàtrides, sobre la situació dels refugiats, sobre la necessitat de tenir drets i d'exercir aquests drets, i a un moment donat també la necessitat de prendre la iniciativa. I per això es vam trobar històricament molt importants, però també molt actuals. No sé si amb això més o menys t'he contestat. Exactament, i això em condueix a la següent pregunta. També ens agradaria preguntar-te per què porta a la Hannah Arendt a escriure el seguit de textos, uns que, com tu ara diferenciaves, són aquestes actes, que són les inèdites, però d'altra banda són aquestes aparicions o articles que publica en la premsa. M'agradaria saber també des de quin context o en quin context les escriu. Sí, mira, també gràcies perquè una cosa que volia dir abans i que no he dit, jo crec que és important que tenir en compte que els articles d'Aufbau són uns articles publicats en una revista i això té un valor també, té una importància, perquè és com ella explica el seu punt de vista i les seves reflexions en una revista, no en un text filosòfic. Exposa el seu pensament en una revista que és a l'abast de tothom i això em sembla especialment interessant. L'altra cosa que volia dir és que a les actes no sabem qui és si exactament és la Arendt que va escriure aquestes actes o algú altre. El grup el portava ella i el seu col·laborador d'aquests anys, que era el periodista Josef Mayer, però per com està escrit es suposa que va ser ella que va redactar les actes, però llegint-les es veu que hi ha unes veus diferents, no només una. I el context en el qual tot això es va escriure és entre el 41 i el 45, els anys en els quals ella arriba als Estats Units, tenint en compte que ella no és una apàtrida, no té un passaport, o sigui, ella va viure 10 anys als Estats Units com a apàtrida, i arribant d'Europa, d'una situació tràgica pels jueus europeus, ella va pensar que havia de fer alguna cosa. Ja ho havia fet a París, quan d'Alemanya va anar a París i allà va fer molt dins de les associacions jueves per ajudar les persones, sobretot els joves jueus que estaven en dificultats. I aquí continua amb aquesta idea. Per una banda, amb la necessitat de fer alguna cosa i per l'altra també de reflexionar sobre què significa, no només per ella, sinó per tothom, ser jueu en el sentit de ser marginat, de ser pària i per tant de ser, i això ho veurem més endavant amb l'origen del totalitarisme, de ser superflu, per tant poder ser eliminat. I un altre
aspecte molt important del context és que són anys en el qual el debat sobre la formació de l'Estat d'Israel és un debat molt present, molt viu, i ella hi participa amb la seva veu peculiar, podríem dir, amb la seva postura també molt peculiar, que li va portar uns quants problemes durant anys. Això, més o menys. No sé si hi ha més coses. Sí, m'agradaria insistir a poder ser amb aquesta idea del poder i la violència que també el subratlles i com dius que d'alguna manera és la tasca o la distinció més ardua a fer i de les més fetes per la mateixa Arendt, no? I com això es vehicula o com després això té la seva transformació amb la publicació de Sobre la violència el 1969. Sí, mira, com deia abans, una de les distincions més famoses de la Arendt és aquesta distinció entre el poder i la violència, no? La idea que el poder és algo que nosaltres, cadascú de nosaltres, exerceix sense una finalitat específica, o sigui, quin és l'objectiu del poder? El poder en si no té un objectiu. El poder l'exerceix cadascú de nosaltres per poder viure conjuntament amb una comunitat política, no? Aquesta és la seva idea del poder. I, en canvi, la idea de la violència sempre la fem servir amb un objectiu. Tenim una actitud violenta perquè volem aconseguir una cosa. Per tant, per Arendt hi ha una separació molt neta entre el poder i la violència. Però en el seu recorregut, no només en aquests articles, perquè aquest, diguem, és com el començament, però ho trobarem també en la reflexió sobre la revolució, per exemple. En el seu recorregut trobem diferents moments en els quals la violència té un paper. Té un paper que no és un paper estrictament polític, perquè, com deia abans, on hi ha violència no hi ha poder, per tant no hi ha política. Però podríem dir que és un moment prepolític, de preparació a la política. Això es veu molt bé en el cas, per exemple, de la revolució, en el qual el moment destructiu, de destrucció, és el moment que hem de tenir abans de la fundació d'una nova institució política. Aquí també, en aquest cas, podem fer servir la violència, en el cas específic de l'exèrcit jueu, perquè el poble jueu necessita, per la primera vegada a la seva història, necessita fer-se visible com a poble davant del món, en primer lloc. I en el segon lloc, clar, el poble jueu està vivint una situació d'extrema vulnerabilitat i en aquest cas, segons ella, sí que és necessari defensar-se. Per tant, diguem que aquí la violència té un paper de defensa i també un paper de preparació en el món, podríem dir, de preparació a un espai polític. És un moment prepolític de preparació i, com intento escriure també a la introducció, també impolític. O sigui, quan estem en una condició en la qual no hi ha espai per la política, hem de fer alguna cosa. És això, més o menys. I, d'altra banda, també parles d'aquesta capacitat, i ho dius en aquests termes, la capacitat de l'acció. I com també m'agradaria subratllar, i crec que ara anaves també cap aquí, com hi ha un paper important d'això que en diem, no? L'activitat, la vida activa, el funcionar, i com això ens vincula també amb aquest exercici del pensar, i crec que agafes una cita de la mateixa Hannah Arendt,
de que d'alguna manera acaba dient, no?, que pensem sobre allò que fem, no? I m'agradaria també vincular-ho, si pot ser, amb aquesta idea de l'acció i quin paper i vincules amb això que estàs dient fins ara. Sí, no, clar, això per l'Arendt és molt important aquí, és molt important en tota la seva obra, no? L'elecció i la responsabilitat respecte al món. Podríem llegir tota l'Arendt, jo crec, amb aquesta idea de del seu desig de transformar el món. O sigui, ella diu que una acció una acció sempre ha de tenir en compte el que tenim, la contingència l'hem de tenir en compte, el que ens toca viure no el podem eliminar. Però a partir d'aquí, això no ha de ser una limitació. Això ha de ser una possibilitat d'actuar, una possibilitat de transformar i de millorar. Hi ha una frase on ella diu a les actes, diu que les circumstàncies que s'estan vivint, diu, es poden prevenir, em sembla que és a la pàgina 178, i que en la catàstrofe actual hi ha una gran oportunitat de futur. Això que sembla com una cosa, una mena de paradoxa, però és una mica una síntesi de bona part del seu pensament, no? De la responsabilitat de cadascú davant de la realitat que ens toca viure. I, per exemple, aquí me'n vaig molt lluny, és la responsabilitat que no va tenir Eichmann, per exemple, amb la idea de la banalitat del mal. És això, penso, que és la part més rellevant. Aquesta idea de transformar la realitat, no? De millorar-la, de fer-la més vivible per tothom. Més o menys. Home, jo crec que això de moment ens ha donat una gran panoràmica del que entenem per tot el pensament de Hannah Arendt i en concret amb aquesta publicació que insisteixo, Participar del món. Parlem també del títol, perquè jo crec que en altres escrits també has utilitzat un exercici també com participar del món, pensar el món i actuar en el món. No sé com hi arribes també a aquest títol. També m'agradaria preguntar-t'hi. Sí, mira, aquest títol ens va costar bastant i al final la idea final va ser de la Fina Virulés, més que meva o de l'editorial. El que sí que volíem tenir molt en compte és aquesta idea de món, no? Que és un concepte fonamental també com el de poder del pensament de l'Arendt, i estàvem convençudes que aquesta idea del món havia d'entrar, d'estar present, perquè, clar, aquí realment Arendt el que reclama és una possibilitat de participar, no d'estar fora. Però diguem que el títol al final és una acollida de la Fina Virulés més que nostra, de la Maria Montaner. Doncs ja per anar concloent l'entrevista m'agradaria també plantejar-te, no sé si la dificultat o com ha estat l'estudi de Hannah Arendt i per aquí m'agradaria vehicular-ho amb aquesta altra publicació de la Universitat Autònoma a propòsit de Hannah Arendt de l'Anna Masó, en la qual fas una espècie, un exercici de reflexió de com s'ha estudiat, de quins mecanismes teníem fa X anys per estudiar-la i ara, a partir de traducció, de gent com l'estudia i ha citat la Fina Virulés, aquí també podríem entrar molts noms. M'agradaria també entrar en aquest en una espècie de tasca de la recepció, si podríem. Sí, de la recepció i de la transmissió també. Clar, ha canviat molt tota la manera d'estudiar Arendt. Jo quan vaig començar a Itàlia fa molts anys no hi havia res traduït. Per tant, anaves directament
en el text en anglès o en alemany amb tots els problemes que hi ha darrere, no? Perquè, clar, al començament, i l'Anna Massó també es va trobar, per exemple, amb aquest tema, pensaves que, no sé, la condició humana era la versió en anglès i ja està. I després, amb els anys, hem anat descobrint que sí, que hi ha una versió alemanya també, amb parts diferents, i que ella, quan anava retocant els seus textos de l'anglès a l'alemany o al contrari, anava afegint canvis, per tant no pots confiar-te en res, no? Després, l'altre punt molt important que va canviar molt la recepció de la Arendt, jo crec que són les cartes. Les cartes que es van anar publicant durant els anys i que ens van permetre de llegir una Arendt diferent, no? Per tant, per una banda, les cartes, també que ens deixen veure la xarxa. És una dona que tenia una xarxa, uns contactes, unes amistats impressionants, no? I capacitat de relacionar-se amb un munt de gent. I per l'altra, aquests munts de papers que tenia, versions diferents, i clar, podríem dir que ara la recepció d'Arendt no és només la de la condició humana, que va ser molt al començament, sinó és també l'Arendt dels escrits inèdits, molt més de la vida de la ment, i també sempre aquest problema, des d'on traduïm, de l'alemany, de l'anglès, què vol dir això? I després l'altre tema que amb això, per exemple, una com la Fina Virulés també té un paper important, és com un lèxic arendtià de qualsevol filòsof, no, de qualsevol no, però de molts filòsofs podríem parlar d'un lèxic específic, el podem tenir, per exemple, en castellà o en català, com per exemple, aquest va ser el gran esforç de l'Anna Massó, no? De poder utilitzar eines en català per la Arendt, que encara falten, encara ens falten. Encara ens falten eines. Amb això anem concloent, acabem ja aquesta entrevista. Agrair-te moltíssim que ens hagis atès de fer-te aquestes preguntes, Estefania. Torno a vincular gent a que escolti l'entrevista i que vegi també que parlem d'aquest volum concret, Participar del món. Moltíssimes gràcies, Estefania, i gràcies també per la tasca que feu. Moltes gràcies a tu, Bernard, i a tota la gent del Mentre i Mentres. Gràcies.